Categories feminitzades i masculinitzades. Bé, les categories dins del que és el món del sector del calçat estava clar el per què n'hi ha aquesta gran diferència. Primera, perquè qui realment negociava els convenis eren homes. Les dones encara al principi no estaven molt en el sindicat. Què passa? Que les categories professionals en aquest sector estava oficial de primera, segon, però resulta que aquest oficial primera i segon estaven en la part del calçat. Les primeres eren majoritàriament on treballaven els homes, després estaven en la part on treballaven les dones, sempre a lo millor te pillava com a oficial de tercera, entonces la bretxa salarial que n'hi havia era molt gran. Sí, jo recordo a ma mare que al principi estava en l'economato, per exemple, havia d'estar atenent al públic, no? I després, quan estava en la botamolde, sempre eren treballs molt delicats, no? Sí. Que sembla que n'hi ha vegades que n'hi ha també aspectes del treball que no són tan valorats per el que tu penses que comentaves, no? Que com se fa des del punt de vista masculí, la força, la càrrega, no? El fer hores, i no se tenen en compte aspectes com la delicadesa, l'atenció, la concentració, no? El tracte a les persones, que moltes vegades els avanços que hi havia en aquella època i que s'està millorant se feien des d'un prisma, unes ulleres d'home, no? No se tenia en compte tot el treball superimportant però molt desvaloritzat que feien les dones.